Dimecres 28 de setembre. Completes. Siga amb nosaltres, Déu nostre. Senyor, veniu a ajudar-nos. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Aleluia. Jo confesso a Déu Totpoderós i a vosaltres, germans, que he pecat per culpa meva de pensament, paraula, obra i omissió. Per això demano a la Verge Maria, Mare de Déu, als àngels i als sants, i a vosaltres, germans, que pregueu per mi a Déu nostre Senyor. Himne. O Crist, el dia i l'esplendor, que desfeu l'ombra de la nit. Llum de llum sou proclamat, llum que és palès als benaurats. Us demanem, o Sant Senyor, que ens guardeu ben aquesta nit. Amb vos tinguem un bon descans, d'hores tranquil·les feu-nos do. Qui s'hi adormir es posen els ulls, el cor tot hora vell en vos, i amb vostra dreta protegiu els fidels vostres amadors. Defensor nostre, vigileu, els adversaris reprimiu, i conduïu vostres servents que amb vostra sang haveu comprat. Donem al Crist Rei piadós i al Pare glòria i honor, amb l'Esperit Sant defensor, ara i pels segles sense fi. Amén. Salmòdia. Antífona primera. Sigui el meu castell inexpugnable, la meva roca salvadora. Salm 30. Amb vos m'emparo, que no tingui un desengany. Allibereu-me, vos que sou bo, no trigueu. Escolteu i allibereu-me. Sigueu el meu castell inexpugnable, la meva roca salvadora. Per a mi sou un penyal i plaça forta. Per amor del vostre nom, guieu-me i conduïu-me. Traieu-me del llaç que m'han emparat, vos que em defenseu. Confio el meu alè a les vostres mans, vos, Déu fidel, m'heu rescatat. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona primera. Siga el meu castell inexpugnable, la meva roca salvadora. Antífona segona. De l'abisme us crido, Senyor. Salm 129. Des de l'abisme us crido, Senyor, escolteu el meu clam. Estigueu atent, escolteu aquest clam que us suplica. Si tinguéssiu en compte les culpes, qui es podria sostenir? Però és vostre perdonar, i això ens infon respecte. Confio en la paraula del Senyor, la meva ànima hi confia. Espera el Senyor la meva ànima, més que els sentinelles al matí. Que esperen al matí els sentinelles. Israel espera el Senyor, perquè són del Senyor l'amor fidel i la redempció generosa. És ell qui redimeix Israel de totes les seves culpes. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona segona. Des de l'abisme que us crido, Senyor. Lectura breu. No feu res de mal, que la posta de sol no us trobi encara disgustats. Això donaria camp al diable. Responsori breu. A les vostres mans, Senyor, encomano el meu esperit. A les vostres mans, Senyor, encomano el meu esperit. Vos Déu fidel ens heu redimit, encomano el meu esperit. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant. A les vostres mans, Senyor, encomano el meu esperit. Càntic de Simeó, antífona. Salveu-nos, Senyor, durant el dia, guardeu-nos durant la nit, perquè sigui amb Crist la nostra vella i amb Crist el nostre descans. Càntic. Ara, Senyor, deixeu que el vostre servent se'n vagi en pau, com m'havíeu promès. Els meus ulls han vist el Salvador que preparàveu per presentar-lo a tots els pobles. Llum que es reveli les nacions, glòria d'Israel al vostre poble. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona. Salveu-nos, Senyor, durant el dia, guardeu-nos durant la nit, perquè sigui amb Crist la nostra vella i amb Crist el nostre descans. Preguem. Senyor Jesucrist, vos que sou benèvol i humil de cor, heu promès als qui us segueixen un jou suau i una càrrega lleugera. Digneu-vos acceptar l'oració i les obres d'aquest dia que ens heu concedit. Doneu-nos un bon descans perquè demà siguem diligents en els vostres serveis. Vos que viviu regneu pels segles dels segles. Amén. Que el Senyor Totpoderós ens concedeixi una nit tranquil·la i una fi benaurada. Amén. Antífona final. Déu vos salve, Reina i Mare de misericòrdia, vida, dolcesa i esperança nostra. Déu vos salve, a vos cridem els desterrats, fills d'Eva, a vos sospirem gemint i plorant en aquesta vall de llàgrimes. Ara, doncs, advocada nostra, gireu envers nosaltres aquests ulls vostres tan misericordiosos, i després d'aquest exili mostreu-nos Jesús, fruit beneït del vostre ventre. O clementíssima, o piadosa, o Delge Maria. Amén. Sisplau, subscriu-te a aquest canal
i donaré like al vídeo. Gràcies. Et desitjo una bona nit.